Entre el 2021 i el 2022, la plataforma OnlyFans va registrar més de 220 milions d'usuaris. Aquesta xarxa social, malgrat oferir contingut de tot tipus, es diferencia per l'oferta que proporciona de material sexualment explícit. Els creadors de continguts poden ser professionals del cinema adult o persones amb inquietuds per mostrar el seu erotisme davant la pantalla. En aquest capítol coneixem el cas de l'Eric Tena, un actor de cinema per adults que en aquesta plataforma ha trobat la manera de treure una rendibilitat extra a la seva activitat. Ens traslladem a un petit poble del Tarragonès, on hi viu i treballa l'Eli Oliver, una jove de 23 anys que no té cap vincle amb la indústria de la pornografia i que, en poc més d'un any, el seu compte d'OnlyFans és un dels més lucratius de tot l'estat. Però obrir un compte OnlyFans i poder-s'hi dedicar implica un sacrifici personal que també pot tenir conseqüències negatives. Trobaries el plaer en comprar la intimitat d'una altra persona? Jo decideixo obrir-me OnlyFans al febrer del 2018. Ja portava molts anys a la indústria del cinema per adults. Moltes companyes i companys de feina vaig veure que se l'obrien i que es treien com un sobresou. I llavors vaig decidir obrir-me'n un també. És majoritàriament jo, sol, perquè la majoria de seguidors o gent que està subscrit al meu OnlyFans són homes gais. Quan jo feia pornografia o faig pornografia, molts cops el producte és la dona amb la que jo estic tenint sexe i jo sóc només una eina que està allà, un penis. Aquí, en canvi, el producte sóc jo. Per exemple, a Instagram pots penjar una mica de planos de mirades, sí que pots penjar com jo sense samarreta o roba interior. Després a Twitter ja podries penjar-lo tot explícit, però no t'interessa perquè el que vols és que es subscriguin. Llavors, a l'OnlyFans penges quasi tota l'escena o un tràiler molt més llarg i llavors qui el vol t'escriu del pal, vull aquest vídeo sencer, doncs llavors li poses un preu extra. Despertava com morbo, per així dir-lo. Els homes, en plan, a l'Insta ja li deien coses. Tenia molta gent que em deia. Molta gent que li deia, porfa, haz OnlyFans, no sé què, jo pagaria el que fos. I al final vaig dir, bueno, vale. I ho vaig fer, però no en el sentit de, bueno, m'ho obro i em dedico a això, sinó m'ho obro, penjo una foto i a veure què passa. I què passa? Que jo el dia següent me'n vaig anar a la platja, vaig penjar una foto i en un moment havia fet una quantitat de diners que jo feia molt de temps que no veia tants diners junts perquè jo tota la vida no he tingut diners i vivia amb 500 euros al mes que cobrava de la pensió d'orfandat de la meva mare. Per mesurar l'èxit dels creadors de continguts, la plataforma confecciona una llista, el top d'OnlyFans. Es desenvolupa tenint en compte el número de subscriptors que té cada creador o creadora. L'Eli se situa al 0,2%. Si agafem el sou mitjà estatal, per fer-nos una idea, en un mes l'Eli ingressa aproximadament el que guanya una persona treballant tot un any. Tu t'agrada algú, ¿vale? I aquesta persona t'encanta, però clar, és una persona molt inaccessible. Què passa? Si tu tens la possibilitat d'entrar a una pàgina i tindre com una privacitat amb aquesta persona, tenir-la 24 hores parlant amb tu, que t'enviï coses personalitzades, que parli amb tu, que tinguis la possibilitat de tenir-la a la teva vida. És una red social, al fin y al cabo. És com un Instagram, però sí, és un Instagram, però más explícit. I llavors tu passes el que vols passar, o sigui, i tu no vens el que no vols vendre. Però llavors també la gent ha d'entendre que és tot pactat, que és tot consentit, consensuat, o que hauria de ser-ho. I que si no ho ha sigut, i tu estàs veient aquesta escena, igual t'estàs masturbant amb una violació o amb una situació d'abús. Llavors, s'ha de tenir molta més consciència del que és la pornografia i s'ha de saber on mires, per què el mires i a qui mires. Aquí el problema està en la falta de control dels continguts que n'hi ha allà. I a mi, com sempre, el que més me preocupa són els menors. A mi el que facin els adults, al final, són persones adultes responsables dels seus actes que es poden exposar més o menys, evidentment també amb gravíssimes conseqüències, però són adultes. Però els menors són responsabilitat dels adults. Pues jo crec que tinc des dels 20 i pico fins als 40 i pico, Hi ha de tot, hi ha gent que és jove, hi ha gent que és molt atractiva, hi ha gent que no és tan atractiva, hi ha gent que és més gran, hi ha pares de pares, hi ha de tot. Jo crec que precisament la gràcia de l'OnlyFans és que és cutre.
a mi em dóna la sensació que la gent que es subscriu a un OnlyFans vol pensar com que aquell performer que ell té com una mica mitificat en un altar o així, és real. I un OnlyFans sembla com que aquella persona t'ha enviat una foto random que s'ha fet despullat a tu. O disfressada sense fer res, o sense tocar-me, només parlant, o insultant. A alguns els agrada molt que els insultin. O que es burlin de la seva... Sí, de la seva... tituleta. De la seva part. I alguns també et volen veure en persona i això jo sí que no ho faig. M'ho pregunten moltes vegades i jo sempre no, en persona no. I ofereixen unes quantitats de diners increïbles, però és que és un límit que jo no passaré. Recordo un cas molt concret, quan estava fent classes a la universitat, d'una noia que, bueno, clar, parlem de tot això, no? I quan va acabar la classe em va dir, bueno, és que a veure, jo faig aquest tipus d'accions i em va estupendo. És a dir, em pago la carrera, em pago viatges a on vull, i és com, clar, o sigui, tu ets adulta, no? Tu pots escollir el que fas amb la teva vida, amb la teva intimitat, amb la teva sexualitat. Que ho fas amb una persona amb la que tu mai hauries mantingut aquella relació afectiva o sexual perquè t'està donant un benefici. Llavors, sigues conscient de que això pot tenir una sèrie de conseqüències. Hi haurà casos que sí, però tinc els meus dubtes de que totes les accions de sexe transaccional siguin plenament voluntàries, però què hi ha al darrere? És a dir, quan tu tens una situació socioeconòmica desfavorable, per exemple, que t'empeny a necessitar formes d'accedir a diners ràpids, fàcils, doncs clar, això és voluntari, és plenament consentit. És a dir, la forma que tenen d'entendre la sexualitat i les relacions fa que això sigui plenament voluntari? Tinc els meus dubtes. Hi ha algun dia que ho hagis volgut deixar? Sí. Molts dies, al principi. Pensava que m'havia equivocat. Al final és el que dic, la família sobretot va ser bastant difícil per ells afrontar-ho i per mi. I jo sentia que m'estava fallant a mi mateixa. També has de renunciar a moltes coses, has de ser molt més forta del que era. Visc en un lloc petit, relativament petit, i em coneix molta gent. I al final el fet de que t'hagin vist d'alguna manera explícita, gent que tu coneixes, que coneixies i que coneixeràs, i gent que no saps ni que existeix i que parlin, i tot és un xoc molt gran que s'ha d'afrontar i has de saber fer-ho, perquè al final jo al principi vaig estar molts mesos amb molta ansietat, molt nerviosa, molt preocupada per la meva família, però és que al final és un aprenentatge, jo m'ho prenc com si fos una empresa. Aquí hi ha un tema de la cultura de l'esforç, és a dir, aquestes generacions estan creixent o han crescut amb una molt baixa tolerància a la frustració, aquí generalitzem però evidentment hi ha excepcions, però la norma que veiem, molt baixa tolerància a la frustració, molt baixa capacitat d'esforç, molt baixa capacitat de sacrifici. Jo tenia molta ansietat pel tema diners perquè no arribava, no tenia ningú, a part de la meva àvia, que m'ajudés, però em sabia supergreu sempre demanar-li, no sé. I això m'ha donat com una llibertat que no tenia, com una... O sigui, calma, tranquil·litat que no tenia.